Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Avui volem començar amb una secció que pretenem que siga periòdica dins del nostre espai, que l'anomenarem Més plurilingües. I en aquesta secció vos volem parlar sobre diversitat lingüística, per tal que puguem ajudar a eliminar molts de prejudicis que hi ha al voltant de les llengües. Massa prejudicis en aquests moments al nostre territori. Aquesta setmana justament se celebra el Dia Europeu de les Llengües. I quan parlem de Dia Europeu de les Llengües, nosaltres parlem sempre de totes les llengües que es parlen als territoris d'Europa, perquè són moltíssimes més que únicament les llengües oficials. Per a nosaltres, llengües europees són totes aquelles que es parlen per tots i cadascun dels habitants d'Europa, i no únicament aquelles que són oficials als estats membres. Per això, i com que ja hem començat els tallers de doblatge i de ràdio del curs 2023-2024, ens hem desplaçat fins a l'escola 25 de setembre de la població de Rubí, al Vallès Occidental, per a impartir 6 tallers de doblatge i de ràdio per als cursos de 5è i 6è del centre. Però avui vos parlem des de Figueres, capital de la comarca de l'Alt Empordà. I, curiosament, també un cognom valencià. Per exemple, hi ha persones que es diuen Figueres, per exemple, a Dénia, a la capital de la Marina Alta. I així hem vingut a fer tallers de doblatge a l'Escola L'Amistat. Però com que el dia 30 de setembre, dissabte passat, va ser també el Dia Internacional del Podcast, i nosaltres estem fent així podcast, efectivament, voldríem mostrar-vos del canal de l'Squad més el Piset, un canal del qual segurament parlarem més d'una ocasió, com han decidit celebrar el Dia Internacional del Podcast, diuen aquestes dues xiques que ens acompanyaran, i us diem qui sou depenent del vostre podcast preferit. Escoltem-les. Tipus de persones segons el podcast que escolten. Si escoltes La Pija i la Kenji, eres mainstream. Clarament. Si escoltes Nadie Sabe Nada, evidentment és més de 30 anys. Ja no dubtes. Si escoltes Sinestèsia, eres estudiant de comunicació audiovisual. Si escoltes Crims, eres un amant del misteri amb tendències psicopàtiques. Si escoltes De Parquineo, eres l'amiga xafardera del grup. Som nosaltres. Som. Clarament. Sí, som. Però també volem mostrar-vos la relació de podcast que podeu trobar en el festival Tirant Avant, Bon Dia Alumnat Audiovisual, en les llistes de reproducció. Així podeu trobar, efectivament, la relació de produccions de vídeo i de produccions de podcast. Teniu podcast de secundària, cicles formatius, batxillerat i formació de persones adultes, però també així podcast d'infantil, d'educació especial i primària. Per tant, acudiu al canal de YouTube de Tirant Avant, Bon Dia Alumnat Audiovisual, i tindreu una quarantena de podcasts elaborats, produïts per centres d'educació del nostre país. I ja per acabar ho fem també amb una altra celebració. Sabeu que el dia 21 de setembre és el Dia Internacional de l'Alzheimer. Bé, si anem a la Viquipèdia i busquem malaltia d'Alzheimer, ens trobem que la malaltia d'Alzheimer, o simplement Alzheimer, és la demència més comuna. Diu que és incurable, degenerativa i terminal. Va ser descrita per primer cop pel psiquiatre i neuròleg alemany Alois Alzheimer durant l'any 1906, per la qual cosa se li va donar el seu nom. I així és on volíem centrar-nos justament, perquè molta gent parla d'aquesta malaltia i li diu Alzheimer. Bé, Alzheimer és la manera castellana de dir-ho. Ara bé, si volem dir-ho a la valenciana forma, naturalment, està bé que busquem al Diccionari Normatiu Valencià de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua la pronúncia exacta. I així és on ens trobem que, efectivament, com que es tracta d'una malaltia molt coneguda ja, de domini públic, per dir-ho d'alguna manera, forma part ja del vocabulari habitual nostre. I així és on podem trobar la pronunciació correcta, la pronúncia correcta en valencià. Escoltem-la. Alzheimer. Ho veieu? La E és oberta i, naturalment, la Z és sonora, per descomptat. Per tant, Alzheimer. I ja ho tenim, d'acord? Molt bé, moltes gràcies per la vostra atenció i fins a la propera. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.